Está con las parrillas, se mancha. No, tira la parrilla. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts al ple ordinari del 29 de maig. Comencem l'ordre de la sessió amb l'aprovació de les actes anteriors. N'hi havia 3. Una del ple ordinari del març, perdó. Una per les meses electorals i l'altra per l'extraordinari que es va fer. Hi ha algun comentari a fer? Hi ha una apreciació que repassant aquesta tarda dels actes no havia tingut en compte, que s'havia d'introduir a la primera a l'acord amb l'empresa de recollida d'escombraries. Hi ha una intervenció meva que ha dit que hi ha un punt que és oberta la porta, que hi hagi aprovacions posteriors que no passin per ple, i la intervenció de la secretària no hi és, dient que no hi hauria coses que no passessin de ser ple. I en aquest cas és important que consti la intervenció de la secretària o de forma oficial. S'ha de fer comentari, o sigui. Fins a dia d'avui, per dia del ple, no s'ha fet cap més. No se oye mal. ¿En qué pleno? No se sent res, Dijiste que no tenía nada que ver, que yo hubiera abandonado el partido para seguir en el equipo de gobierno, que estaba ahí, y que no era cierto, que yo no cobraba 3.000 euros, no les cobrabas ni tú menos una regidora. De todas formas, esto no se recuerda, pues hay un vídeo donde se puede escuchar. No voy a decir palabra por palabra. Pues entonces que conste el acta, que quiero que se ponga exactamente lo que se dijo en el vídeo. Sí. Passem doncs al punt número 2, que és donar compte dels decrets d'alcaldia. Es dona compte dels decrets d'alcaldia del 10 de març al 9 de maig, que van del número 164 al 294. Molt bé. Passem al punt número 3, que és donar compte de l'acolliment de l'Ajuntament a les excepcions de la disposició transitòria desena de la Arsal. La disposició transitòria desena de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local estableix que les entitats locals que compleixen els objectius d'estabilitat pressupostàries i del propers i que el període mig de pagament als proveïdors no superi en més de 30 dies el termini màxim previst a la normativa de morositat, no se'ls aplicarà els límits previstos dels articles 75 bis i tercer i el 104 bis de la Llei Reguladora de les Bases del Règim Local fins al 30 de juny de 2015. Vist que l'Ajuntament abans del 30 d'abril havia d'acreditar que reunia els requisits esmentats i comunicar-ho al Ministeri d'Hisenda,
Vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es dona compte al ple que en data 2 d'abril de 2014 es va comunicar al Ministeri d'Hisenda que l'Ajuntament s'acollia a les excepcions de la disposició transitòria de gent. Molt bé, aquí per aclarir a quina disposició extraordinària ens hem acollit és el que és el sou de l'alcalde. El sou de l'alcalde, si no es compleix amb la llei d'estabilitat pressupostària, la nova llei marca que el sou ha de ser té el topall de 50.000 euros. En el meu cas, el meu sou és 50.510 euros. O sigui, em passaria 510 euros si no complís amb la llei pressupostària. Però com que complim amb l'Ajuntament, ens permeten mantenir el sou fins al juny del 2015. Passem al número 4, que és donar compte dels informes d'intervenció del primer trimestre de l'any 2014. Aquí ja portem diversos plens que anem donant compte de les liquidacions trimestrals que ens mana el Ministeri d'Hisenda, i el que es va dir és que seguim complint amb la llei d'estabilitat pressupostària, paguem més de 30 dies, el tema del deute el tenim correcte, etc. Per tant, és puro tràmite que hem de donar compte trimestralment al govern central. Passem doncs al punt número 5, que és la sol·licitud de subvenció consistent en la realització d'actuacions de conservació i manteniment de les lleres públiques en el tram urbà. L'Agència Catalana de l'Aigua, mitjançant resolució de l'11 d'abril, ha fet pública la convocatòria de subvencions consistents en la realització d'actuacions de conservació i manteniment de lleres públiques en tram urbà. Vista la memòria descriptiva de les actuacions que caldria realitzar al tram urbà del riu Tena de Lliçà d'Amunt, elaborada pel tècnic municipal de Medi Ambient i Salut, on s'assenyala que l'objectiu bàsic seria retirar del centre de la llera els arbres i altres elements vegetals que puguin obstaculitzar de forma sensible el pas de l'aigua i els flotants que aquesta transporta en cas d'aiguat i garantir el bon estat del tram després dels treballs d'ampliació de la llera i l'extracció d'arbres de fa uns anys, vist que el pressupost de l'actuació és de 15.000 euros, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, s'acorda sotmetre al ple d'adopció dels següents acords. Primer, acceptar les bases de la convocatòria de subvencions consistents en la realització d'actuacions de conservació i manteniment de lleres públiques en tram urbà publicades al DOC el dia 29 d'abril de 2014. Segon, disposar que l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt es farà càrrec del finançament del 20% del total del pressupost de l'actuació, que és de 15.000 euros, inclosa la part proporcional d'IVA. Tercer, trametre la sol·licitud juntament amb la documentació que exigeixen les bases a l'Agència Catalana de l'Aigua. Bé, una miqueta explicar el que ha parlat la secretària, el que ha explicat de les bases. És una subvenció de l'ACA, de l'Agència Catalana de l'Aigua, per fer una neteja sobretot de plantes i arbres invasores i sobretot de bardisses i canya, que és el que més predomina en la llera del riu, i els trams compresos serien entre la passera del Pinar de la Riera i la passera del final del carrer Tenes. És un màxim de 15.000 euros i l'Ajuntament haurà d'aportar el 20% del total de la subvenció que sigui atorgada, que seria en aquest cas un màxim de 3.000 euros en el cas que la subvenció total fossin 15.000 euros. Si ens esperem que aprovi un parell de dies més ja no caldrà, no? Perquè s'han endut bona part de les canyes que hi havia. Per dissabte no s'hi puja per cosa. Molt bé. Passem doncs al punt número 6, que és el conveni de cooperació intermunicipal entre els ajuntaments de Granollers, les franqueses del Vallès, Lliçà d'Amunt i Canovelles per la prestació conjunta del servei de taxi en l'àmbit territorial dels municipis adherits. Els municipis de Granollers, les franqueses, Lliçà d'Amunt i Canovelles manifesten la voluntat de signar un conveni de cooperació intermunicipal per a la prestació conjunta del servei del taxi. En aquest sentit, els municipis de Granollers, les franqueses, Lliçà d'Amunt i Canovelles han redactat de forma consensuada
i seguint les recomanacions del Servei Territorial del Trànsit, un document de conveni de cooperació intermunicipal que estableix drets i obligacions entre les parts i que té a més una vocació integradora al permetre incorporar altres municipis que tenint una important influència recíproca territorial estiguin interessats en la seva regió. La conformitat als articles 303 i 310 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels Ens Locals i l'article 23 de la Llei Catalana del Taxi, just d'informar la Secretaria que consta l'expedient administratiu. Vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es proposa el ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni de cooperació intermunicipal en subscriure entre els ajuntaments de Granollers, les Franqueses, Lliçà d'Amunt i Canovelles per la prestació conjunta del servei del taxi en l'àmbit territorial dels municipis esmentats, així com de la resta de municipis que tenint una important influència recíproca territorial estiguin interessats en la seva regió. Segon, sol·licitar a la Direcció General de Transports i Mobilitat de la Generalitat de Catalunya la conformitat al redactat de l'esmentat conveni de cooperació, així com l'autorització de la signatura per part dels ajuntaments intervinents en compliment a l'exercici de les seves competències. Tercer, notificar aquest acord dels ajuntaments de Granollers, les Franqueses i Canovelles als efectes pertinents. Sí, bueno, buenas tardes. En principio este convenio se trata de una prestación en conjunta de servicio del taxi con el ámbito de términos municipales como bien implicado, de manera que los taxis de los municipios asignados puedan actuar. Es un servicio más y pensamos que cara al municipio pues daremos otro buen servicio, puesto que los usuarios también se beneficiarán porque las tarifas también estarán unificadas. Es decir, que se le cobrará solamente, digamos, lo que es la ida y no la vuelta, porque al hacerlo en conjunto de esta manera, los taxis podrán acceder a Granollers, pero no cobrarán el retorno. Simplemente lo que cobrarán como si fuera un transporte urbano, no interurbano. Porque una vez que el taxi está en Granollers, tendrá acceso a poder coger otro usuario y llevarlo a otro municipio colindante. O sea, de que de esta forma prácticamente se beneficiarán todos los usuarios, aparte de dar un servicio más que me parece que para el municipio pues es bastante bueno. Simplemente lo que se trata del convenio es de esto. Bé, nosaltres hi votarem a favor. En principi és un bon servei per la ciutadania, sobretot perquè no hi ha una penalització de la tarifa per agafar-lo, i també perquè veiem que té un termini d'un any per veure com anirà, i en tot cas d'aquí un any o 10 mesos es farà la valoració, suposo, i es decidirà si tira endavant o si renuncia o si s'altera o s'acaba de corregir o que no acabi de funcionar. Per tant, sí, en principi és una bona idea, el que passa que hi pot haver disfuncions que ara mateix no sabem, i en tot cas el termini aquest de 10 mesos per veure si realment funciona, doncs em sembla raonable. Sí, pot passar que tinguis molts taxis de Granollers aquí o que els taxistes de Granollers no vulguin venir aquí perquè després no tenen garantit el viatge de retorn o qualsevol cosa que ara mateix no tenim previst, que si això fos un conveni a llarg termini seria una mica difícil. Que lo que está claro que el ayuntamiento en sí lo que no perjudica en nada ni perdemos nada de nada de eso. No, en todo caso sería el taxista si le fuera bien o le fuera mejor o le fuera peor, ¿no? ¿no? Si el servei no funciona no val la pena, o el que s'ha de poder canviar. Bueno, eso hay que darle tiempo al tiempo y entonces hacer un seguimiento y dentro de un año poder hacer una valoración y a ver qué sucede. A veure, nosaltres també votarem a favor, però amb unes cometes, no? Jo demanaria que el mes de març de l'any que ve es faci una valoració, es parli amb el taxista, amb el senyor Guillem Pujol, que és l'únic que tenim aquí, que no sigui aquest pobre home, això no li surti a compte. Llavors jo demanaria votem a favor, però amb el compromís que el mes de març es parli amb el taxista d'aquí de Lliçà i aviam ell com ho viu també, perquè també hem de veure ell com ho veu, no?
D'entrada votem a favor amb això, doncs d'aquí un any o el mes de març, perquè posa que els dos, o sigui, s'ha d'anunciar si es vol trencar 2 mesos abans i tal, doncs el mes de març de l'any que ve que es parli amb el senyor Guillem, que és l'únic taxista que tenim aquí. No, nosaltres votarem a favor. Bé, en principi vull comentar-vos que hem votat tot a favor, però que hi ha un informe favorable de la Direcció General de Transports i Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, el tema dels sindicats del taxi i el nostre taxista també està totalment d'acord. Tot i que jo personalment crec que el conveni podria haver aconseguit una miqueta més amb el tema de les places de Granollers, però és un tema que tenim una tendència, uns objectius i que en principi si es compleixen desapareixeria qualsevol condició per parlar de Granollers. Passem al punt número 6, que és la sessió de la Generalitat de... No, és que he agafat el punt número 7, que és la sessió de la Generalitat de l'ús de... El titular era el mateix, La sessió de la Generalitat de l'ús de l'equipament municipal del carrer Folch i Torres per la continuïtat de l'escolarització dels alumnes de secundària pel curs 14-15. El 21 de juliol de 2011, el ple de l'Ajuntament va aprovar la signatura del conveni entre aquest consistori i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat per a la cessió d'ús gratuïta temporal de l'equipament municipal situat al carrer Folch i Torres número 104 i 116, als efectes d'ubicar provisionalment el nou Institut de Lliçà d'Amunt. Aquesta sessió tenia la durada d'un any prorrogable anualment de manera expressa amb un termini màxim de 4 anys i vigent mentre no estigués construït el nou institut. Per tal de donar continuïtat a l'escolarització de l'alumnat de secundària del municipi a l'Institut Hipàtia d'Alexandria, el ple de l'Ajuntament a la sessió del 3 de maig de 2012 va acordar prorrogar aquesta sessió d'ús gratuïta pel curs 2012-2013 amb 2 espais de la planta pis d'aquest edifici. L'adent del conveni per aquesta sessió es va signar el 13 de setembre de 2012 pel termini d'un any, prorrogable anualment de manera expressa i amb un termini màxim de 3 anys. El ple celebrat el 4 d'abril de 2013 va aprovar la cessió dels 4 espais de la planta pis i prorrogar el conveni pel termini d'un any, prorrogable anualment de manera expressa per un termini màxim de 2 anys. Vista la nova sol·licitud per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de la resta de la planta primera, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es proposa el ple d'adopció dels següents acords. Primer, cedir l'ús gratuïtament a favor de la Generalitat de Catalunya de l'equipament municipal situat al carrer Folch i Torres per tal de donar continuïtat a l'escolarització de l'alumnat de secundària pel curs 2014-2015, en concret la sala 5, 6, 7, 8 i 9 de la planta primera. Segon, prorrogar la sessió d'ús gratuïta temporal aprovada pel ple del dia 21 de juliol de 2011 pel termini d'un any improrrogable, atès que ja s'han complert els 4 anys de la seva signatura. Tercer, en tractar-se d'un institut s'entén que tant les despeses corresponents a les obres i a les instal·lacions, al projecte i la direcció de l'adequació dels espais cedits referents al centre aniran a càrrec del Departament d'Ensenyament, així com la conservació, els subministraments de serveis, el manteniment i la vigilància del recinte del centre educatiu. Quart, tenint en compte que l'edifici és compartit amb altres usos municipals, els pagaments dels subministraments de serveis de la part cedida del Departament es faran en funció de la diferència entre l'històric de les factures dels últims anys i les factures actuals. Cinquè, autoritzar l'alcalde la signatura de la documentació que es definirà en l'acord. Sí, a veure, bona tarda. Aquest any ja pugen 2 classes més de primer d'ESO, per tant necessiten ocupar, tal com entrem, la part esquerra de dalt de l'institut. És cert que el conveni va passant i que la Generalitat hauria d'haver construït l'edifici i no ho ha fet. Nosaltres cada vegada que hem anat a serveis territorials hem fet la demanda. És evident que avui en dia la Generalitat no té diners per construir i el que sí que ens han dit és que nosaltres estem a la cua d'instituts que s'han quedat a mitges o que estan en barracons i que porten així 7-8 anys. El que sí hem exigit
és que ho acondicionin bé, que tot el que és la teulada se'n va tot a l'escalfor, diversos temes que ens ha demanat el LAMPA com la direcció del centre, que són coses molt coherents que ho facin, i en principi l'any vinent ens veurem amb ells una altra vegada i a veure com enfoquem el tema, però de moment és l'única informació que ens poden donar. Bé, lamentablement al començament d'aquest mandat ja van dir que si es feia un conveni a 4 anys o un any prorrogable, això el que faria seria que el dia que haguéssim de parlar seriosament d'aquest equipament el tindríem ple de nens i per tant l'Ajuntament estava lligat de mans i peus per fer absolutament res. La situació d'aquest equipament en aquest institut, en aquest equipament municipal, ens porta a estar venuts a la Generalitat. No podem fer absolutament res, estem a expenses que la Generalitat decideixi fer alguna cosa. Evidentment la Generalitat sempre anirà a cobrir abans els instituts que estan en barracons, etc. I en la situació que estem difícilment arribarem a temps a poder optar a això. No sé què passarà d'aquí un any, perquè per molt que hagi que sigui improrrogable aquesta vegada, l'any que ve estarem aquí parlant, o hi hagi, en tot cas, estarem a vigílies d'eleccions, o just passat eleccions municipals, estarem parlant de fer un altre conveni de sessió d'aquest mateix espai, perquè no crec que canviï la situació d'ara a l'any que ve. En tot cas nosaltres ens abstindrem perquè no estem d'acord en que la situació actual, però tampoc no creem negar-ho perquè els nens hi són. Si a la Generalitat arregla l'edifici com havia d'haver fet de bon començament, etc., doncs millor que la rèplica no pas que el deixi tal com està, però anem pensant a veure quines accions fem perquè realment això acabi allà, al lloc on tocava territorialment el nostre municipi. Acabar tenint dos instituts en el centre, per molt que s'arribés a alguna mena d'acord, 2 instituts al centre em sembla que no són una solució per al nostre municipi quan hi ha nanos que han de fer 8 quilòmetres per deixar l'institut. El punt de partida era erroni i error sobre error ens trobem ara amb pocs alumnes, 300 i pico alumnes, situats en un lloc que no tocaria. Totalment d'acord amb el teu discurs, en tot cas, excepte el tema que estem lligats de mans i peus, sigui edifici o sigui barracons, jo crec que no tenen prioritat, perquè l'última vegada que vam parlar amb el director de serveis territorials ens van posar un exemple, primer que li vam dir, escolta, el fet d'estar en l'edifici tal, i ens va posar un exemple d'un que està en un edifici i que era el segon que anaven a construir. Per tant, ells tenen la seva planificació, el que passa que els instituts que estan en cua van a 11 anys ja. Nosaltres només en portem 4. Per tant, aquest pròxim mandat i l'altre, veurem si tindrem l'institut, si van al mateix ritme d'ara. Vull dir que no és una qüestió d'edifici o de barcons, sinó la seva planificació, que ens van dir que l'any que ve la començarien a estudiar i a plantejar-la i periodificar-la, però la veritat és que entre això i la pega que hem enganxat en aquests anys de crisi, realment és molt complex. Bé, nosaltres també estem una miqueta d'acord amb el que diu el Quim, no? Doncs que, clar, una mica lligats sí que estem, perquè no podem deixar els nens al carrer, per tant, esperem a veure si l'any que ve es pot fer alguna cosa que dubto, perquè lògicament les finances no estan com per fer un institut nou, per tant nosaltres votarem a favor per coherència, doncs, perquè què fem amb els nens, no els podem pas deixar al mig del carrer. Bueno, doncs jo votaré en contra, com he fet aquests anys, perquè certament des del començament van dir que es prendrien el pèl i així ha sigut. No tenim ni possibilitats en aquest moment de tindre el famós projecte que tindríem fa 2 anys. Han passat aquests 2 primers anys, no tenim el projecte, no tenim
res de res i no tindrem res de res. Vull dir, la nostra lluita va acabar en el moment que nosaltres vam cedir aquest edifici municipal. Possiblement el primer any haguéssim patit i ens haguéssim posat de peus drets enrere dels pares i enrere dels nens que venien aquí i haguessin dit no, a la millor la situació avui era altra. I possiblement en barracons allà dalt. Però és que moltes dels pares preferien barracons allà dalt que tindre el col·legi aquí baix. I han passat 4 anys i l'any que ve no sabrem què passa, i segurament tindrem que fer una renovació, perquè evidentment què farem on anem? On ens ficarem? Es posarem a l'Ajuntament o els canviarem d'edifici? Però bueno, jo penso que es van equivocar en el plantejament des del començament i acabarem uns altres quants anys més pensant que el que van fer no era el correcte. Es evidente que los niños nos vamos a dejar en la calle, pero creo que el ayuntamiento, al principio con buena fe, precisamente por el tema de que no tenían ni pensamientos de hacer un instituto nuevo, por buena fe se decidió en su momento este convenio, pero este convenio se ha ido un poquito de las manos. Ahora tenemos un edificio que está dando un servicio que no tocaba al ayuntamiento y que seguirá con el tiempo, evidentemente, por lo que estamos escuchando aquí y la poca voluntad de la Generalitat de construir nada. No he hablado tan fuerte, ¿eh? Yo me voy a abstener precisamente porque sí reconozco parte del error. A lo mejor todo el pleno tenía que haber sido un poquito más contundente con el gobierno actual y exigir un poco más para guisar. Bé, jo en tot cas no vull defensar la Generalitat de Catalunya, però jo penso que presa el pèl no, pensa que no tienen un duro para nada y por tanto yo creo que el ayuntamiento ha hecho toda la presión posible. Se ha hablado con el director general, con la consellera, con el director de servicios territoriales, se ha puesto preguntas parlamentarias a las cuales algunas hemos trabajado conjuntamente, interpelaciones parlamentarias, pero lo que está pasando aquí no es una excepcionalidad con el resto de Cataluña. Dime algún ayuntamiento o algún instituto es que algunas obras las han parado y todo, obras que están arrancadas. Por tanto, yo creo que hubiésemos estado en barracones, los padres se han movilizado, la situación sería exactamente la misma en barracones que en edificio. Por tanto, yo pienso que no nos hemos equivocado. Bueno, passem al punt número 8, que és la moció de suport a la candidatura per a la declaració de Patrimoni Mundial de la UNESCO de la portalada del monestir de Santa Maria de Ripoll. Moció de suport a la candidatura per la declaració del Patrimoni Mundial de la UNESCO de la portalada del monestir de Santa Maria de Ripoll. El monestir de Santa Maria de Ripoll va ser un dels centres culturals més importants de la Catalunya de l'època del romànic, entre els segles X i XII, comparable a d'altres monestirs i catedrals de l'àmbit cultural de l'Europa del moment. Ja al segle XI, sota l'abadariat d'Oliva, va destacar per la importància de la seva església abacial, construïda de nou i dedicada al 1032, i per la potència de la seva biblioteca, que sota aquest personatge cabdal va depassar els 2 centenars de títols. Malgrat els espolis, les destruccions i les restauracions patides al llarg del temps, es pot dir que Ripoll avui conserva un element històric que, per davant de tots els altres, continua assegurant-li un lloc en la història de l'art europeu i mundial, la seva esplèndida portalada esculpida. Però alhora permeten mirar endavant, ja que la portalada de Ripoll manifesta el seu ressò en les portalades romàniques esculpides, que en aquest moment eclosionaran en moltes esglésies catalanes. Alhora, el taller escultòric que va treballar Ripoll en aquests mitjans del segle XII, capaç de sintetitzar algunes de les més prestigioses produccions escultòriques del moment, com les de la ciutat de Tolosa o les de l'àrea rossellonesa, manifestaria també la seva influència més o menys propera en tota una sèrie de treballs escultòrics que tindrien lloc a Catalunya durant la segona meitat del segle. Des de la segona meitat del segle XIX i fins i tot abans, la qualitat estètica, la complexitat iconogràfica i l'impacte estructural de la portalada de Ripoll va fer que es convertís en un dels joiells de la basílica restaurada per Elies Rogent i el bisbe Morgades, el 1893, i que els estudiosos de l'art la reconeguessin com una obra cabdal de l'escultura romànica europea. Al llarg del segle XX, la presa de consciència sobre el patrimoni històric artístic i l'alerta per alguns aspectes del seu estat material
van fer que s'emprenguessin mesures per garantir-ne la conservació. L'any 2013, Ripoll ha estat la capital de la cultura catalana i han estat diferents els actes que han posat en relleu el valor universal i excepcional de la portalada com a element singular i únic en el món. En efecte, el Simposi Internacional de 2013, organitzat pel Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, per la Diputació de Girona, per l'Ajuntament de Ripoll, pel Bisbat de Vic i pel Centre d'Estudis Comarcals del Ripollès, va posar de relleu la importància de la portalada com a objecte posat en el seu context històrico-artístic, com a símbol del patrimoni que cal estudiar i protegir i com a element clau d'una capitalitat cultural que vol projectar-se al món. Atès que el monestir de Santa Maria amb la portalada com a joia reuneix i compleix totes i cada una de les condicions i dels requisits per ser considerada un valor universal excepcional, establerts principalment en el document d'orientacions que han de guiar l'aplicació de la Convenció del Patrimoni Mundial i del Protocol sobre l'ordenació dels criteris per a la identificació i preparació de les candidatures del Patrimoni Mundial i Patrimoni Cultural i Immaterial de la Humanitat a Catalunya, l'Ajuntament de Ripoll, en sessió plenària del 27 de desembre de 2011, va iniciar l'expedient per tal que l'any 2013, en motiu que Ripoll era la capital de la cultura catalana, la portalada del monestir de Santa Maria fos proposada per ser declarada Patrimoni Mundial de la Humanitat per part de l'UNESCO. Dins el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es proposa el ple d'adopció del següent. Primer, donar suport a la candidatura de la portalada del monestir de Santa Maria de Ripoll per tal que sigui declarada Patrimoni Mundial de la Humanitat per part de l'UNESCO. Segon, comunicar aquesta resolució a l'Ajuntament de Ripoll, a la Direcció General de Patrimoni Cultural de la Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a la Delegació del Govern de Barcelona. Molt bé, la descripció està clara. Simplement dir que ho ha enviat a tots els ajuntaments de Catalunya, que els van aprovar així paulatinament, i nosaltres considerem que es mereix ser reconeguda com a patrimoni de l'UNESCO. Per tant, l'hem presentat aquí per discutir-ho i en tot cas, si s'escau, aprovar-ho. Quim? A favor? A favor? A favor? A favor? Molt bé. Passem doncs a les mocions de... No, passaríem doncs a la moció que va quedar sobre la taula. La tens, Gemma? Sí? La voleu llegir un de vosaltres? Tu mateixa? Té. Moció respecte al manifest de la Vall d'Altena sobre el dret a decidir. Els grups polítics municipals d'Esquerra de Catalunya, Convergència i Unió i Iniciativa de l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt presenten la següent proposta per al seu debat i votació al ple ordinari del dia 29 de maig de 2014, d'acord amb allò que s'estableix al ROM i a l'article 103.1 de la Llei Municipal de Catalunya. Més d'un centenar de persones que han estat alcaldesses o alcaldes, regidors o regidores dels municipis de la Vall d'Altenes, Bigues i Riells, Santa Eulàlia de Ronçana, Lliçà d'Amunt, Lliçà de Vall i l'Ametlla del Vallès, elegits democràticament en les diverses eleccions municipals a partir de l'any 1979, varen signar el diumenge 23 de febrer de 2014 el següent manifest. La convicció que Catalunya com a nació té legitimitat perquè la ciutadania pugui exercir amb el seu vot el dret a decidir sobre el futur polític i social del país. L'exigència del manteniment dels drets socials de totes les persones que viuen i treballen a Catalunya, especialment l'atenció als més febles per mitjà de l'aprofundiment de l'estat del benestar, la solidaritat intergeneracional, l'equilibri territorial i el desenvolupament sostenible. L'obligació d'impulsar iniciatives i actituds emprenedores amb l'assumpció de responsabilitats empresarials i laborals per part dels diversos agents del món del treball. La voluntat d'accedir a un alt nivell educatiu i de cultura tant personal com col·lectiva, especialment en la defensa de la llengua catalana. La necessitat d'enfortir la cohesió de tota la societat catalana a través del reconeixement com a valors de la vida col·lectiva de la llibertat, la justícia, la igualtat, el civisme, el diàleg, el respecte, el pluralisme i el rebuig a tota discriminació contrària a la dignitat de les persones. L'afirmació que Catalunya és una comunitat humana que integra, respecta i recolza les diverses aportacions culturals, el pluralisme lingüístic que avui es reflecteix a la societat. Per tot això proclamem el suport al procés democràtic endegat pel Parlament de Catalunya
per tal que el poble català pugui exercir el seu dret a decidir. I en conseqüència demanem als alcaldes i regidors i regidores actuals dels ajuntaments de Bigues i Riells, Santa Eulàlia de Ronçana, Lliçà d'Amunt, Lliçà de Vall i l'Ametlla del Vallès que treballin per fer arribar a totes les persones d'aquests municipis la necessitat urgent de tenir el màxim compromís envers Catalunya i el seu futur institucional a través dels valors democràtics concretats en el dret a decidir. Per tot això proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. L'adhesió de l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt al manifest de la Vall del Tenes sobre el dret a decidir. Bé, nosaltres votarem a favor. Entenem que sempre que sigui dintre dels marcs democràtics i legals, cap problema en recolzar-ho. Bé, l'acte que es va fer, ara ja fa poc que ha quedat així sobre la taula, l'acte que es va fer fa uns mesos va estar bé, va ser una manera també de visualitzar el suport social, aquest dret a decidir, efectivament en el marc legal que convingui en cada moment, evidentment, mai il·legalment, però sempre reivindicar-lo i considerar-lo legítim. Doncs la institució de l'Ajuntament ha de donar-li suport, ha d'estar en la societat que creu, a més, una àmplia majoria, que realment l'hem de poder exercir, hem de trobar el mecanisme per poder-lo exercir. Per tant, a favor, evidentment. Sí. Nosaltres, el Partit Popular, qualsevol manifest, moció o consulta que insinuï la divisió dels catalans amb la resta d'espanyols ens tindran sempre en contra. Per això nosaltres votem en contra. Bueno, no, evidentment la votarem a favor, estem i pensem que el dret a decidir és el bàsic. Bien, va a parecer un poquito repetitivo, pero evidentemente dentro de una legalidad voy a votar a favor. Y me gustaría añadir un poco más algunas cosas que se dicen aquí de derechos sociales. Ojalá le pusiéramos todos un poquito más fuerza para que determinados derechos sociales no se estén quedando en agua de borrajas. Por ejemplo, tenemos una Constitución que dice lo que dice, pero tenemos los tiempos que tenemos y no se están respetando. Bé, per tant, ens donaria per aprovada. Passem n'hi ha 3 mocions presentades pel grup d'Esquerra Republicana. Si voleu començar per aquesta mateixa, del suport al Parlament i al Govern per la consulta del 9 de novembre. Sí, simplement és més coherent aquest ordre. Suport al Parlament i al Govern per la consulta del 9 de novembre. Antecedents. L'Institut d'Estudis Autonòmics va emetre un dictamen on s'assenyalaven les vies legals per dur a terme una consulta sobre el futur polític de Catalunya. El Parlament de Catalunya va acordar la pregunta i la data per aquesta consulta que s'ha de celebrar el proper 9 de novembre. Per tal de fer efectiu aquest exercici democràtic, cal la corresponsabilitat de les diferents institucions de Catalunya. En aquest sentit, el Govern de Catalunya s'ha adreçat a aquest Ajuntament per conèixer si pot comptar amb el seu compromís i col·laboració amb el Departament de Governació i Relacions Institucionals a l'organització de la consulta en els termes legalment establerts. Per tant, proposem al ple, primer, que el ple de l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt acorda el seu compromís, suport i col·laboració amb el Parlament i el Govern català per tal que es pugui celebrar la consulta sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014. Segon, comunicar al Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya i a la consellera Joana Ortega, en resposta a la seva petició, que l'Ajuntament ofereix la seva total col·laboració, suport per la celebració d'aquesta consulta.
Bé, fa cosa de mes i mig o potser ja 2, la consellera Joana Ortega ens va trametre als alcaldes una carta per fer aquesta consulta. Nosaltres ja li vam respondre en el sentit de que nosaltres recolzaríem aquest tema sempre i quan fos, com he dit abans en la moció anterior, dintre el marc legal que via consulta o via la nova llei que es vol fer de consultes a Catalunya doncs ho permetés. Per tant, dintre la legalitat nosaltres recolzem aquesta moció també. Nosaltres, com hem dit abans, votem en contra. Nosaltres, evidentment, votarem a favor. Sí, nosaltres votarem a favor. Bueno, la misma, sí, claro. La misma moción lo dice legalmente establecido, por lo tanto, cualquier cosa que sea democrática legalmente establecida, tampoco tengo nada en contra que decir. Voto a favor. Moció pel retorn de les competències al ple municipal. En la sessió del 22 de juny de 2011, aquest ple municipal va cedir part de les seves competències delegables a l'alcalde i a la Junta de Govern. Recentment, però, la sentència del Tribunal Constitucional 161/2013 obliga a fer publicitat dels acords de les matèries delegades al ple, per tal de garantir la participació ciutadana als assumptes públics, ja que tots els temes de competència del ple, siguin delegats o no, tenen la mateixa obligació de publicitat i participació pública. L'argument fonamental de la sentència és que el legislador atorga aquestes atribucions al ple perquè siguin decidides en sessions dotades d'absoluta publicitat que garanteixin el control ciutadà de la presa de decisions i en el procés de deliberació dels seus representants municipals. Com sigui que, vist el contingut de la sentència, pot haver canviat l'interès del ple municipal en aquestes competències siguin exercides per delegació, es proposa al ple que el ple acordi assumir totes les competències que té assignades per llei i revoca tots els acords de delegació que hagués decidit abans del ple. Sabeu que la sentència aquesta va deixar en fals totes aquestes delegacions precisament per això, perquè les competències de ple són de ple perquè hi hagi el públic sentint com debatem aquestes qüestions. Llavors no té sentit que hi hagi les delegacions d'altres òrgans que després, per altra banda, tenen deure de confidencialitat de les seves decisions i per tant les actes no són públiques, etc. Llavors, davant d'aquesta contradicció hi pot haver altres mecanismes per resoldre, però sembla que el més senzill és retornar les decisions al ple i tornar a la situació que estableix la llei del principi. Molt bé. A veure, perquè la gent ho entengui, aquí el que es fa, o es va fer, aquest Ajuntament i la gran majoria d'ajuntaments, és que són, en principi, tres temes. Un tema que és el tema dels preus públics, que són competència al ple i es van delegar a la Comissió de Govern perquè la llei ho permet, no és per altra cosa, la llei ho permet. I després l'exercici de les accions administratives i judicials quan són temes d'acords de competència plenària, també es va delegar a la Junta de Govern local i en un ple posterior es va delegar també el que són els plans d'emergència municipal. Els plans d'emergència municipal es fan en casos, per exemple, del dia de Reis, el cap de setmana de les 24 hores, per festa major i coses d'aquestes. Per què? Quin sentit té que es delegui del ple a la Comissió de Govern? És perquè li doni agilitat. Agilitat perquè les comissions de govern són cada setmana o cada 15 dies, depèn, i això permet quan ja cau una sentència i quan demanen jo judici, moltes vegades el jutge dona 15 dies o 10 dies per nomenar el teu advocat i coses d'aquestes. Els plans d'emergència municipal, moltes vegades, fins a vegades 15 dies o 3 setmanes abans que es desenvolupi un estat de pendiment, el tema de les 24 hores, per exemple,
no acabes de tenir tots els temes suficientment tancats per poder fer un PEM. Que no pots fer un PEM, el que es fa és o aprovem per junta i això sí, sempre donar compte o acabar de ratificar pel ple. Aquesta és la filosofia. És àgil i va bé, i sobretot a mi em preocupa el tema del PEM. Hi ha altres fórmules, perquè el Constitucional el que va dir és que aquestes coses plenàries no tenen per què donar un ple, sinó que si es queden a la Junta de Govern local, aquests temes que són delegats del ple s'han de fer amb audiència pública. Aquests temes. No a porta tancada i tal. Aquest és el raonament. Tot llegint aquest raonament, nosaltres tant se'ns fa, nosaltres ho dèiem perquè vosaltres quan es va aprovar no vau votar en contra, us vau abstenir, i el que entenem és que és un tema d'agilitat. Arribarà a les 24 hores, arribarà a la festa major, no hi haurà un ple al mes d'agost, evidentment, perquè és com un inhàbil, i ens trobarem que el PEM difícilment el podem tenir a finals de juliol, per no dir que és impossible, perquè ni organitzem nosaltres les 24 hores i moltes vegades falta concretar alguna cosa. Moltes vegades ho enviem 15 dies abans a la Generalitat de Catalunya perquè ens l'aprovi. Llavors, aquí és una decisió global que hem de prendre tots plegats, però no ens pot passar això. Jo no puc convocar un ple d'agost, evidentment. Llavors, no sé si val la pena dir, doncs mira, això sí, això no. A mi el que em preocupa més és el tema del PEM. Decidim que no, nosaltres a veure aquesta moció estem d'acord, no és cap problema, perquè a més amb el tema de les accions administratives i judicials, tot i que les traspasséssim al ple, també hi ha una clàusula que diu en motivos de urgencia el alcalde puede igualmente. Per tant, estem una mica allò que... I amb els preus públics també es passa el mateix. A vegades has d'aprovar un curset d'esports, preu públic, o una no sé què. Són coses que són molt ràpides, un curset de joventut, que a vegades arribes tard, perquè és d'avui per començar-ho d'aquí 2 setmanes o 3 setmanes. I els plens, normalment, fem plens ordinaris cada 2 mesos. Això representaria fer ple de 15 dies i tal, i que arribem a una boixeria. Depèn del període, però això es podria passar. Per tant, és poc operatiu. Però vull dir que si voleu tirar endavant igualment la moció i tal, nosaltres la recolzarem, perquè no... Faig l'explicació aquesta, que després no tinguem problemes, que siguem conscients del que estem fent. Jo, en tot cas, si vols, el tema dels plans d'emergència, la veritat és que jo no el tenia present, és veritat. Pot haver-hi algun moment en què sigui difícil. El que no em sembla gaire operatiu és que les juntes de govern siguin audiència pública per als punts de l'ordre del dia que siguin delegats del ple. Perquè això és com solució del Constitucional. Ja, però això és una pura formalitat que a efectes pràctics no, se salta absolutament el sentit de la llei. Serà molt operatiu, però realment el que diu la sentència és que allò que està delegat a ple està delegat en funció d'unes garanties de participació pública que no es complirien per molta audiència pública que donessin. Estic d'acord, jo només parlo del partidet. Per tant, si voleu, podem introduir-hi el fet dels plans d'emergència que sí que impliquen una impossibilitat en algun d'ells, perquè n'hi ha d'altres que són previstos que es poden tenir en 2 mesos d'antelació pots tenir tranquil·lament, però bueno, igual, deixem-ho dels plans d'emergència dins de les delegacions i l'altre doncs ho tornem al ple. Però públic també el passem al ple? Jo crec que sí. També són previsits. Explica molts consells. Doncs heu de ser més diligents. Molt bé. Amb la soledat aquesta de les emergències, penso que teniu raó que això a vegades ha de ser dit i fet. Tots a favor? Sí. Aprovació del decàleg de bones pràctiques en comunicació local. De fet, la moció és un retallar i enganxar del d'això, del decàleg aquest.
L'article 139 de la Llei de Règim Local defineix les funcions de les publicacions municipals de la manera següent. Les corporacions locals han de facilitar la informació més àmplia sobre la seva activitat i la participació de tots els ciutadans en la vida social. Les formes, els mitjans i els procediments de participació que les corporacions estableixin en l'exercici de la seva potestat d'autoorganització no poden en cap cas disminuir les facultats de decisió que corresponen als òrgans representatius. Aquest mandat legal requereix que els mitjans de comunicació locals de titularitat pública, premsa escrita, web municipals i ciutadanes, etc., respectin els principis que es resumeixen en aquest decàleg de bones pràctiques. Per tant, es proposa que el ple de Lliçà d'Amunt aprovi el decàleg de bones pràctiques de la comunicació local pública elaborat per la Universitat Autònoma de Barcelona, disposar la difusió del decàleg a la ciutadania mitjançant la seva publicació al web municipal i altres mitjans que es considerin necessaris i adaptar els mitjans de comunicació municipals als requeriments d'aquest decàleg. De fet, aquest decàleg està publicat al web municipal, però el ple no s'ha adherit mai a aquest decàleg i les publicacions de l'Ajuntament entenc que s'haurien d'adaptar d'alguna manera a alguns punts d'aquest decàleg. Bé, si realment com comentes aquest decàleg ja està penjat a la pàgina web, que el pot llegir tothom. Jo l'únic que et puc comentar que estem a favor d'aquesta moció. L'únic que comentar-te, doncs, a la setmana passada a la comissió informativa us vaig passar un reglament que entenc que tots els grups municipals l'estan estudiant, com em vaig comprometre per tornar-nos a trobar i parlar-ne. Llavors parlàvem amb l'alcalde de deixar-ho sobre la taula i en el ple del juliol aprovar això, aquesta moció i el reglament, per tenir una miqueta de coherència un cop haguem treballat el tema de... I si no està d'acord ens ho aprovem, nosaltres ho recolzem. A veure, jo explico, de fet aquesta moció estava pensada a presentar abans i veient el reglament em va semblar que no era incompatible una cosa amb l'altra. Una cosa és el decàleg i l'altra és el reglament, que en tot cas és el que acabem de polir o que sigui. Són dues qüestions diferents, em sembla. El decàleg aquest, de fet, és molt general, és molt ampli perquè està pensat per qualsevol ajuntament i crec que és un exercici de transparència, tenir-lo aprovat en un òrgan, en el ple. Si després aprovem el reglament, doncs ja l'aprovarem, ja discutirem de com ha de ser aquest reglament i si ens sembla bé malament, si hem d'introduir el que sigui, però aquest, com que és un decàleg tancat, no ha de passar perquè s'ha de discutir o no discutir-ho. O l'acceptes o no l'acceptes. No hi ha comes per canviar. Sí que és cert és que la voluntat de del govern, el fet de penjar-ho, el fet d'altre dia de passar els últims un any, no sé què, aquest decàleg, intentem anar complint a poc a poc, que no és una cosa que s'ha d'anar organitzant, s'ha d'anar treballant i tal, que la voluntat hi és i es mostra amb els dos gestos, no? Està publicat ja temps a la pàgina web i l'altre dia també amb la comissió informativa, això són les hores que anar treballant, evidentment, recolzem. No, votarem a favor perquè, com se diu, no és incompatible una cosa amb l'altra. A més, aquest decàleg també se pot millorar en alguns aspectes i alguna cosa i poder-lo afegir quan se termini d'agregar al reglament. O sigui, vull dir que... El punt 10 ja ho diu. És un decàleg que és com els manzanitos que s'han de polir i ajustant a la necessitat de cada poble. Perquè, clar, aquí s'ha de crear una comissió, no sé què, com la Televisió de Catalunya, que no tenim els mitjans ni els diners ni les persones. Vostè diu que t'has d'ajustar als mitjans. Sí, que va ser l'opció política. I per tant, és una cosa que ha de ser. Molt bé. Passem doncs a les preguntes. Bueno, comencem i acabem a les que ha presentat la grup d'iniciativa. Reparación y mejora de calles, aceras, etc. Teniendo en cuenta que el presupuesto es bastante adecuado, ¿nos podrías explicar por qué no se hacen reparaciones o se organiza un listado de reparaciones de calles, aceras, etcétera, etcétera? Bona tarda. A veure, sí que s'estan fent. A veure, la línia que ha marcat aquest equip de govern
de crear plans d'ocupació. A principis d'aquest any es va iniciar o es va activar un nou pla amb 5 persones que estan donant suport a la brigada i han fet ja una sèrie d'actuacions que podria definir-te aquí ara mateix. En principi s'ha donat sortida a totes les instàncies que provenien de veïns. S'han fet actuacions en diversos carrers, Països Catalans, Berguedà, Vallespí, etc. Tenim aquí tot un escandall de carrers on s'ha actuat. S'han adequat voreres, s'han eixamplat, s'han formigonat, també s'han adequat per accessibilitat per cadires de rodes en alguns punts susceptibles de pas de gent en cadira de rodes. És una reivindicació que havia també d'uns arbres que feien malbé les voreres, però també s'han tallat els que estaven ja malament, s'han tallat 20 arbres, s'han arranjat els escocells, s'han tapat, s'han arreglat 20 més i tenim pendents alguns. Aquest pla d'ocupació va donar feina a 5 persones. Ara, a finals d'aquest mes de juny, acabaran i s'activarà un nou pla per continuar arranjant totes les voreres a les que podem arribar, òbviament. Donarem feina a 7 persones més, 9 persones, 2 estaran destinades a desglossament i 7 persones a arreglar voreres i a fer actuacions a locals socials i voltants. En quant al tema de carrers, tenim escandallats més de 200 punts en els quals s'ha d'actuar. Realment sí que és un gruix molt important. Estem acabant de valorar també si ho externalitzem, que ho faci una empresa externa, o també seguint la mateixa línia, possiblement crearem un altre pla d'ocupació, agafarem també parats del nostre municipi, per intentar arranjar també tots els carrers que presenten alguna anomalia. En principi, sempre surt més barat fer-lo des del propi Ajuntament, a part de la vessant social que té, òbviament. Això estem acabant d'escandallar tots els punts, ja et dic que són més de 200 punts. Ara hem iniciat també una ronda de contactes amb associacions de veïns per veure si se'ns escapava algun punt més i el teníem que incluir, però això serà una cosa imminent, possiblement després de l'estiu, que començarem amb el carrers. Podries explicar tant les voreres i tot això que ja s'han fet en aquests moments com els punts que esteu treballant? I tant que sí, cap problema. Trànsit Francesc Macià. A veure, en aquests moments se va canviar, ha funcionat, no ha funcionat, s'ha parlat amb alguns veïns, hi haurà canvis, no hi haurà canvis, què s'ho deia? Una cosa que se m'ha oblidat, amb el tema al fil de, que crec que és important, al fil d'això. Tenim bastant exhaurida ja que estem arranjant i contractant a gent per fer tot el tema de voreres, la partida que tenim d'inflació per fer tot això la tenim bastant exhaurida. Volia comentar, ja que al fil de la pregunta aquesta, i agafar una mica el vostre compromís també, que segurament, clar, com el pressupost per arranjar tots aquests carrers està per sobre dels 100.000 euros, volia agafar una mica a veure si podeu tenir el compromís de si fem una modificació pressupostària per crear un nou pla d'ocupació, si podreu donar el vostre vot a favor. Si això ho presentat, jo no tinc cap problema. Bueno, sí, referente al tránsito de Francesc Macià, te diré que de momento la cosa se va a quedar igual. No obstante, estamos tomando una serie de medidas para mirar de solucionar el problema.
días atrás, concretamente el día 26 y hasta el día 3 de junio, hemos contratado a una empresa, la que nos va a hacer un seguimiento, para que nos aporte una serie de datos respecto al flujo de vehículos, porque ahora no tenemos unos datos bien específicos y hemos llegado a la conclusión, porque no disponemos de aparatos que nos dijeran con certeza el flujo que había de vehículos. Por lo tanto, hemos contratado a una empresa por el periodo de una semana, van a hacer un seguimiento, se va a componer de 200 horas, pero van a ser continuadas. O sea, vamos a saber en cada momento, cada hora y cada día los vehículos que pasan. Y ahora sí que tendremos, una vez que nos den los datos, ya tendremos unos datos fiables de realmente los vehículos que pasan, porque en este momento estamos haciendo una serie de seguimientos, pero no tenemos unos datos reales. Entonces, en principio estamos tomando esa medida, se compondrá de 6 aforamientos. Si interesa, posiblemente lo puedan ver aquí, ¿ves? Se componen de esas 6 calles, por unidad de Montbui, Almogabres, y serán 6 aforamientos, en los cuales será un seguimiento de 200 horas, como decía, y aparte se están tomando otras medidas en cuestión de semáforos, semafóricas. También estamos tomando medidas en cuanto a poner bandas reductoras. En fin, estamos tomando todas las medidas y de momento está así la cosa, hasta que no tengamos unos nuevos datos que nos aporte esta empresa, y luego ya veremos a ver qué medidas tomamos. Pero de momento estamos ahí y, en fin, a la espera de que nos den las noticias, a ver, bueno, para ti o para que lo vean. Sí, la rotonda que le está fent. Ya ha terminado de mirar el tema de la seguridad de la rotonda. No sé qué tipo de seguridad te refieres, pero vaya, o sea, porque la pregunta en sí, que si se ha tomado alguna medida, ¿no? No sé qué tipo de seguridad te refieres. Otra cosa diferente es que la rotonda en sí, puede ser posiblemente que no esté bien diseñada, pero la seguridad me parece que no hay ningún tipo de problema con la seguridad. ¿A qué te refieres? ¿Qué tipo de seguridad? Bueno, pues yo... No, te digo que posiblemente... Yo tuve que pararle porque la policía venía cagando leche, o pasaba la policía o pasaba yo, y yo tenía preferencia, pero no me podía parar. Bueno, por eso te digo que posiblemente esté mal diseñada. Ahora bien, quizás te gustaría de otra forma, pero lo que es inseguridad en sí, la hay. Desde el primer día que se inauguró la rotonda, lo que sí que tengo, o sea, no tengo ningún tipo de informe contratado por parte de la policía que se haya producido ningún accidente. Hasta el día de ayer no lo ha habido. Por lo tanto, la rotonda en sí no es peligrosa, porque es lenta. Es una rotonda que sí, que hay que ir despacito y es lenta. Quiero decir con esto que hay que circular con una cierta precaución. No, la visibilidad es buena. Y eso lo sabemos todos los que lo usamos cada día. Tú vienes desde el Bar del Paso, te diriges hacia el municipio hasta el pueblo y visibilidad la hay. Lo que sí que es cierto que nos tenemos que concienciar, ¿verdad? Que estamos en una urbanización que hay que ir despacio. Y ya está, y entonces los conductores somos los que nos tenemos que concienciar que vivimos en esos barrios y reducir un poquito o ir un poquito más despacio. Claro, las señales informativas ya lo indican, ¿no? O sea que hay que ir a 40 por hora y hay que ir despacito. ¿Qué sucede? Que hay muchos conductores, y a mí me puede suceder en alguna ocasión, que claro, conducimos de una forma que si giramos la rotonda nos olvida de poner el intermitente, el que viene no se da cuenta, se mete por el lado izquierdo y si algún día hay algún tipo de accidente, siempre normalmente serán frontales de rascamiento o algo, pero la curva en sí, o sea, lo que es la rotonda en sí, tiene visibilidad. Lo que pasa que lo que hay, que posiblemente que nos gustaría que hubiera estado diseñada de otra forma y tal, pero peligro no hay existente ninguno, porque hay visibilidad. Molt bé, doncs aquí acabaria el ple. En tot cas, si hi ha algú del públic que volia fer alguna pregunta sobre temes tractats en el ple, pot fer. ¿Yo? Usted mismo. Bueno, buenas tardes a todos. Yo en primer lugar
si el señor alcalde me lo permite, no está en el orden del día, pero en un agradecimiento a dos regidurías. Si me deja un segundo, se lo agradecería. Es que en principio el reglamento va así, pero si va a hacer un agradecimiento, haga el agradecimiento a quien quiera. ¿A qué le quiere hacer? ¿A su mujer? No. A ver, yo llevaba un problema de movilidad hacía 7 años con el ayuntamiento, o sea, 7 años, 7 meses, entre uno y otro, bueno, la casa sin barrer. Entonces constaté con el señor regidor que un día, me parece que era un jueves que estaba lloviendo por la mañana, y le faltó tiempo para venir a casa para ver el problema que yo tenía, junto con el técnico. Hicimos las prácticas necesarias allí y vieron que la necesidad de cambiar aquello y esta situación. Por lo tanto, un agradecimiento al regidor, primero porque no es normal que en un solo día te vaya a casa y lloviendo y como estábamos, hacer las pruebas y las cosas con el técnico, muy agradecido. Y después otro reconocimiento a las asistentes sociales también, que esto fue un jueves me parece, que un lunes me llamaron para una reunión con ellas para solventar un problema del tema de movilidad. Por lo tanto, mi agradecimiento se lo transmitan a las dos regidurías. Muy agradecido. Muchas gracias, así lo haré llegar. ¿Algú més vol fer una pregunta? Sí. Molt bé. Bueno, jo parlo en representació dels veïns d'un sector del barri de Sant Baldí. Com ja sabeu, no sé si esteu corrent a l'equip de govern, però si no resta de partits us faig un petit resum. Hem estat fent una sèrie de reunions amb el senyor alcalde per al tema de la circulació al carrer Baronia de Montbui. En concret, des de principi d'any, el 16 de desembre de l'any passat, es va fer una reunió informativa a Can Oliveres, on només es va exposar que havia intenció de fer uns canvis. Passat un mes s'inicien unes obres tipus fantasma per ja iniciar aquests canvis de forma provisional. Arribat aquest temps, anem a veure el senyor alcalde i anem a veure el senyor Guijarro i ensenyem que tenim un document de signatures dient que estem en contra que això es faci d'aquesta manera perquè el que fa és penalitzar i posar en risc molt elevat de sinistralitat tant per persones grans com per nens de l'escola o per gent que va al pavelló per la quantitat de vehicles que arriben a desviar per tot el tràfic de baixada de les urbanitzacions. Bé, amb aquest escenari, quan presentem aquest document de signatures d'adhesió, passen una setmana, perquè quedem en una altra reunió per parlar amb l'alcalde, i just en aquesta setmana agafeu tota la senyalització provisional la convertiu en definitiva. O sigui, ja heu agafat, tal com ha quedat ara, el carrer Francesc Macià, l'heu convertit d'una sola direcció i tot el tràfic de baixada de les urbanitzacions està baixant per al carrer Jaume I i per al carrer Baronia de Montbui. Bé, a més d'això, hem tingut 3 reunions més amb l'alcalde, com a mínim, per parlar d'aquest tema. Cada vegada ens ha donat un plantejament diferent per veure de solucionar el tema, però cada cop ens ha anat aturant i ens ha anat dient coses que no s'han fet. Aquesta última ha sigut aquest dilluns, que teníem una reunió, i ens hem trobat amb el senyor alcalde, i en concret era que, tal com s'havia demanat en totes les instàncies i en l'escrit d'adhesió de signatures, es va demanar que el carrer que es torni a la situació inicial, o sigui que el carrer Francesc Macià tornés a ser de pujada i de baixada. I això és el que demanem tots els veïns. La situació és més que indignant. És indignant i la gent està molt cremada en aquest sentit. Vull dir, no entenc que es pugui arribar a dur una acció de gestió de govern d'aquesta manera, perquè, si més no, com a mínim, el que s'ha d'atendre en primer lloc és la seguretat de les persones i dels veïns que estem aquí. I són 3 vegades que us heu faltat a la paraula i heu incomplet. Això és el senyor alcalde directament. Ho puc dir aquí en veu alta i ben clar, però més fort no. Aquesta és una situació que és irrisòria. No entenem com ara s'estan fent mesures quan el primer que s'haurien d'haver fet abans de fer cap canvi és fer una sèrie de mesures i presentar un pla i un estudi que no es té i no existeix i l'esteu valorant ara i us heu atrevit a fer un canvi en la circulació. A veure, si teniu una via nova per utilitzar, que és la ronda el camí de la Serra, si s'obliga a passar per allà la gent, tot això quedarà
és una possible solució, però com que això és molt complex de poder arribar a un acord o de lligar-ho que quedi per tots bé, nosaltres l'únic que estem demanant és que torni a ser el carrer Francesc Macià de doble sentit de circulació. En aquest sentit, ara no entenc que si aquest mateix dilluns van tenir una reunió amb l'alcalde, el mateix dilluns al matí el senyor alcalde ens agafa i ens posa tots els mesuradors de seguretat pel voltant del nostre barri. O sigui, és indignant i és, vaja, irrisori. No puc entendre que una gestió es pugui dur d'aquesta manera, la veritat. La meva pregunta és, aquestes bandes de mesura de cotxes, en concret, quants dies estarà posat això? I quina finalitat té tot això? Perquè la veritat no veiem enlloc cap a on aneu. Les bandes aquestes que s'estan posant és per mesurar els fluxos de cotxes que passen per cada un dels llocs. Fins ara ho hem fet en 24 hores a través d'aparells de control de radar. I ara el que vam fer és una cosa històrica, per veure un flux no només d'un dia, perquè a vegades un dijous és diferent que un dilluns o tal, o un dia de vacances, per poder fer una cosa que em doni unes estadístiques més raonables, una mitjana, pots treure mitjanes. Això es tracta. I anar veient una miqueta cap on va la tendència, que tenim ja 3 mesuraments, per anar, si cal, afegint més mesures de baixar la velocitat dels cotxes, que això ja està baixant, i intentar mantenir o potenciar les mesures dissuasòries perquè hi hagi cada cop més cotxes que vagin per la variant del Camí de la Serra, que no exclusivament poden baixar per Francesc Macià, Baronia Montbui i Jaume I, sinó també poden baixar per l'altra banda. I la història una miqueta és que anar a poc, que això sí que us he explicat, anar prenent mesures perquè cada vegada la gent s'acostumi més a anar pel Camí de la Serra. Que la tendència a la llarga és possible que sigui una sola direcció, és possible, però això representa fer tot un estudi que ens ha de fer la Diputació de Barcelona, el qual em sembla que, no sé si ha sortit la carta o està a punt de sortir, al qual se li demana aquesta ajuda perquè a més afectaria també el trànsit d'una carretera que és competent d'ells. Nosaltres el que demanem és que el carrer Francesc Macià torni a ser de doble direcció. No, de moment nosaltres, fins que no esgotem totes les mesures que podem fer i encara en podem fer més. El que no entenc és que expliquem mesures a una cosa que és un risc latent. Vull dir, contínuament per davant de casa meva estan passant 4.500 cotxes dia. Entre les 8 i les 9 del matí hi ha una hora, passen 560 cotxes en una hora. Penseu si això no és un risc o no hi ha un risc aquí. Hi ha accidents, hi ha hagut accidents. Espereu que hi hagi... A mi em costa, portem ja 5 mesos amb això. Espereu que n'hi hagi... Sí, precisament amb l'autobús municipal. Amb l'autobús municipal hi ha hagut accidents. L'autobús municipal hi ha cotxes aparcats a la sortida de l'escola. No té res a veure. Bueno, doncs això és el que no s'entén que arribin... Marquen molt malament i no deixen passar el cotxe per allà. No s'entén que arribeu a desviar 4.500 cotxes per un sol carrer, que és una zona de veïns que només estaven previstos aquests carrers i estaven dissenyats per aparcar i donar la volta als veïns d'allà, però no per convertir això en una ronda de cotxes continus. Estem passant 4.500 cotxes, entre 4.500 i 5.000 cotxes dia allà davant. És el que ha dit el senyor Lizardo, que són mesures que anem prenent per anar dissuadint que vagin movent-se cap al davant. Fins que no tingueu ben bé què feu, torneu a la situació anterior, perquè no tenim per què aguantar nosaltres la càrrega de tot el circuit de baixada de les urbanitzacions. Vaig dir l'altre dia que això no ho faríem, que tenim més mesures que fer. No, l'anterior vegada ens vas dir que el carrer Francesc Macià el tornaves a obrir. Dilluns mateix ens vas dir que no. Demanaríem 3 pressupostos que els tenim, això sí. El dilluns es va dir que no l'obries. El dilluns vaig dir no. Molt bé. Una altra pregunta? Señor Antonio. Vamos a ver, parte de lo que iba a decir, lo ha dicho yo, pero señor Ricardo, vamos a ver. Le vuelvo a decir otra vez exactamente igual que el otro día. Jurídicamente, por seguridad vial, no hay forma, y lo sabe el señor alcalde que le indica esta pregunta, de tirar esa casita, ese pipito que hay ahí que sobresale, para que pueda tener una doble circulación más correcta. O es que ese señor que pesa ese señor mucho, cuando hay un montón de sitios de toda España que han cogido, han despropiado, han hecho de todo. ¿Por qué? Por seguridad vial. ¿Y ese señor pesa tanto? Claro. Que yo esto no lo entiendo. ¿O es que vamos a tener aquí? ¿Que ponernos de manifestación ya con yo ahí? ¿Por el peligro que hay ahí? Yo creo que ya desde la época del alcalde Isidro Ballester, siguiendo por los otros alcaldes, es una cosa que se ha intentado, es compleja, no es a corto plazo, pero ahora tenemos aquí 2 técnicos que están poniéndole
la banya que es diu, para intentar aquello sacarlo, pero es muy difícil. Le explico que es muy difícil, no es tan sencillo. Yo creo que el 90% de la población de este pueblo estaría de acuerdo en sacar eso. Yo sería el primero en votar, pero a la hora de verdad, trámites legales, mira, le diré una cosa, con ese señor a más hemos tenido un litigio por un tema de poder construir un depósito de agua y no sé cuántos, y se le hizo una expropiación por temas de, digamos, de interés general. Pues hemos tardado 10 años. 10 años. Una cosa que era sencilla con ese hombre. Pues este nos puede llevar el señor Soleil. El propietario. El propietario. ¿Es cierto o no es cierto que ese señor está empadronado en esa casa? No tengo ni idea. Podría ser, podría ser. ¿Es cierto que dentro de esa casa tiene una viga de hierro de 20 centímetros al cuadrado puestas así? ¿Usted ha entrado? No, digo que sí es cierto. Yo no lo sé tampoco. ¿Y qué? No, que usted porque es un peligro el día que alguno, ahora ya porque está la circulación por los lados, si no cualquiera se mete ahí, porque esa casa usted sabe que ha ido 3 o 4 veces abajo. Y con relación a todo esto de circulación, que dijo usted ya el señor Gigarro, que bueno, a la hora de coger y señalizar las calles, tanto horizontal como vertical, hombre, ahí mismo cuando llega a esa casa te gira a la calle a la izquierda. Hombre, se pone limitación de velocidad a 30 kilómetros a la entrada. Hombre, si ahí para tirar los coches cuando caen 4 gotas, ¿por qué no se pone 20 metros o 15 metros más adelante? ¿Qué forma hay de regularizar la circulación aquí? Yo un día me ofrecí con el señor Ley, con usted, cuando quiera hacer una regulación en este pueblo de Gizaramún, que da pena. Yo me ofrecí, porque he trabajado en ese tema, todavía estoy esperando la contestación. Dicho esto, pues, nada más, quiero que usted me permita, como le ha permitido a este señor, de que ya dije hace 5 o 6 plenos, de cómo está el tema del agua, porque el ayuntamiento hizo un recurso hace ya 2 años sobre la gran subida de agua, yo lo viví ahí, pero es que sobre esa gran subida de agua ha habido otra más. ¿Cómo está el tema? ¿Qué vamos a tener que manifestarnos todos para decirle que no continúen subiendo el agua? Pues yo creo que sí, a lo mejor, quizá. No, pero ahora esa pregunta, primero, que no tiene nada que ver con el pleno, por tanto, no, sería como a este señor se le ha permitido y eso. en todo caso, si usted quiere venir un día, lo miramos con el ingeniero que lleva el tema, porque ahora yo de memoria no sé bien. Yo sé que no nos lo aceptaron, o sea, creo recordar que la Comisión de Precios de Cataluña aprobó unos precios que no eran los de Soria, sino un trozo de los nuestros, pero había un trozo que de los de otro, que en el fondo nos favorecía, no sé, pero es un cacao. La verdad es que entre unos y otros, sin aceptarlo, en el fondo reconocieron los precios nuestros, o sea, una cosa rarísima. Pero si quiere le explicaré un día que venga el ingeniero y así con calma lo entenderá, ¿vale? ¿Alguna otra pregunta? No, hay un segundo nada más. Es que como yo veo que esos temas que aquí se tocan, no veo a nadie que los toque, digo que a mí todo el mundo está contento. No, es que en principio, con la subida. No, es que en principio nadie está contento y además y ahora ya hace tiempo que no se tocan los precios. Todo el mundo contenta porque nadie pregunta. No, hace tiempo que no se suben los precios. Señor Gallardo. Sí, el dinero que recibe el ayuntamiento del alquiler del local para el instituto, que tenemos aquí, sí. ¿No se podría hacer un pleno en condiciones para que la gente estuviera sentada? Eso tampoco es pregunta de tema. ¿Alguna pregunta más? ¿Es del tema del ple? No es del tema. Pues entonces, yo además con la PAC tengo una reunión el día 1, el lunes, y hablaremos con ella, con la Cecilia. Si no le importa, es que si no... Yo tengo una reunión con Cecilia el día 1 sobre tratar temas de espacios, temas de reglamento, temas de mercado. Para hacer una presentación ya está. De acuerdo, pues hágase usted una presentación. Vale. Bueno, como hemos crecido tanto como movimiento de plataforma, vamos a crear otras plataformas en Guisá. Muy bien. Queremos crear aquí según, y ahora que está aquí la ciudadanía, pues lo explico, y a todo el pleno municipal. Se va a crear la nueva plataforma cuando tengamos local y bueno, presentarnos a todo el pleno y para poder trabajar. Y decirles que la moción que se presentó, les traeremos un poco de trabajo hecho con toda la vivienda vacía que hay de los bancos para empezar a meter multas cuantitativas cuando ustedes lo crean conveniente. Si viene acompañado con Cecilia, les explicaré el borrador de... Cecilia se ha quedado en el otro en la otra porque hay mucha gente y nosotros nos hemos bajado. Pues yo tengo hora con ella el lunes. Vale, pero nosotros no sé. Sí, pero si es de otra zona, no sé qué hacer con ella. Tenemos también hora. Vale, perfecto. Pues entonces hablamos de todo eso, si le parece. Tenemos un borrador
de todo el proceso, como debemos hacer para el tema de hacer seguimiento. Le enseño de acuerdo? Pues si no hi ha cap pregunta més, aixequem el ple. Jo volia insistir en aquest tema de la reunió de Montbui perquè el carrer no està habilitat perquè baixin dos cotxes i és il·legal, i la cera tampoc està habilitada, hi havent dos col·legis i l'institut allà. Llavors, hauríeu de canviar-ho ja, perquè és il·legal, això que heu fet. Jo no sé on està la il·legalitat, és una... Buscau, que és la teva feina, no la meva. No, és que no hi ha... jo no veig cap il·legalitat, per tant. Pues ja t'hi trobaràs. Molt bé, si no hi ha cap pregunta més, es dona per agendar el ple. Moltes gràcies a tots i bona nit.